Tornem a l'edifici de l'EBAP. En aquest moment hi ha, com no pot ser d'altra manera, molts periodistes que fan feina a la sala de premsa seguint la intervenció de Diego Torres. Quico Mestre, com estàs? Què és el que destaques del que ha declarat fins ara Diego Torres? En què et quedes? Bueno, jo el que quedo és que cada vegada se troba més còmode, que cada vegada s'atreveix més a enfrontar-se al fiscal, que du 5 anys sense fer feina però que no ha perdut el temps i que se coneix la causa des del primer fol fins en el darrer, i sobretot que ell vol enviar un missatge molt clar, que ell, no, ell sí, ha fet negocis, ell és un gran teòric, ell és un gran professor de la universitat, ell és un especialista en fer plans d'estratègia empresarials, i que tot el que fa estava aprovat per la casa real. I ha enviat, i a més ha ampliat el nom de na Corina sense venir a cuento, ni siquiera el nom del rei, perquè sap que aquests missatges calen i que fan mal. Jo crec que aquest té molt clar la seva estratègia, que no cerca una justificació a coses que ahir o que avui de matí eren, pareixien inexplicables i injustificables, però la veritat és que d'una preparació important del tema, i que s'està contestant bé, i que insisteix que no té cap por a enfrontar-se al fiscal Orrac. Ni a responsabilitzar els seus cunyats. També, és a dir, els seus cunyats l'han traicionat i ell també els vol enviar aquest missatge. Ha dit una cosa que jo també m'ha creat l'atenció, que no entenc com a Miguel Tejero no se troba segut a la banqueta dels acusats, i quasi ha volgut despreciar intel·lectualment en el Marco Tejero, dient que el que comptava era ciència i ficció. Vull dir que està clar que ell no sap res de números, no sap res d'estratègies econòmiques, que ell només se dedicava a preparar projectes, no? I que totes les decisions econòmiques no són seves, sinó que han estat el resultat dels consells que li ha donat en Miguel Tejero, el seu cunyat. Recordem que Miguel Tejero, a part d'assessor fiscal, també és advocat amb exercici a Barcelona. Quico Mestre, moltes gràcies. Que vagi bé la feina que queda per endavant. Gràcies. Molt bé, gràcies a vosaltres. Pensau vosaltres també que cada vegada se'l veu més còmode a Diego Torres? Hombre, ara vist així en directe, sí, avui de matí estava una mica, o almenys el que ha aparegut, una mica més tens. Ara, en aquestes imatges que han sortit ara en directe, sí que està com a més relaxat. Més relaxat. No, yo coincido con Quico. Este señor ha hecho otra cosa todos estos años que estudiarse folio a folio un sumario que no recuerdo muy bien si son 20 y tantos mil folios, sí, o algo así, sí. ¿No? Bueno. Pues como no sé cuántas veces el Quijote... Quedem abans, que du 5 anys preparant aquest dia. Sí, no, i se sabe, yo creo que él tiene una estrategia clara. Lo que pasa es que lo mollar de su declaración, aparte de las actividades, claro, aquí donde lo tiene muy, muy difícil la salida es en el tema fiscal. Claro, no sé si vais a poner luego el corte, pero cuando la famosa B, que la he dicho en sus notas manuscritas, la famosa, el dinero B, él dice B, després de barca. Després en parlarem i sentirem en aquest moment al qual te refereixes. Anem a sentir i d'un poquet més del que està dient hores d'ara Diego Torres. Tornem a la sala on continua declarant l'exsoci d'Iñaki Urdangarín. Després ho comentem. Con las empresas multinacionales con las que hemos trabajado, los que tienen que ver con las pymes con las que hemos trabajado. Todos durante toda mi vida han sido así. Y los de Marcel Planellas y los de todas las personas que han colaborado con nosotros en proyectos de consultoría. ¿Qué hacía ahí? O Marcel Planellas no nos hace facturas a nosotros por 30.000, por 18.000, por importes redondos. Es como si fuese sospechoso emitir una factura por... Los abogados yo creo que también emiten muchas veces... Algunos facturarán por horas y otros facturan por importe redondo, por una estimación de lo que la carga de trabajo que le va a suponer el proyecto. Nosotros hemos trabajado así toda la vida. No es sospechoso de nada. ¿Qué hacía Aizón para nos? Pues muchas cosas. Depende del proyecto, depende del mes, depende de lo que estuviera haciendo. Bueno, ¿puede darme algún ejemplo? Pues mire, por ejemplo, durante una época la persona que estaba llevando, como se lo mencionaba antes, simplemente porque lo tengo ahora en mente, la persona que llevaba la dirección de prensa del equipo ciclista era una empleada de Aizón. Pues sí, pues facturaba. El señor Yauradó es el que durante un tiempo llevó todo el tema de elaboración de materiales de señalética, de materiales de comunicación, y era un consultor de Aizón.
las horas del señor Iñaki Urdangarín, si en algún momento se tenían que facturar, posiblemente las facturaría desde Aizón.